Xifra rècord per aquesta tercera edició de la Tapa Solidària, un projecte on per cada tapa consumida es destinen 50 cèntims al casal d'infants. Enguany s'han recaptat 22.000 euros que s'inverteixen al projecte Vincles, adreçat a mares solteres i als seus fills, en risc d'exclusió social. Hi ha, per exemple, 6.000 tapes d'arròs negre que ens serveixen per fer l'acompanyament a un infant a una escola de nanos, per exemple, no? O 4.850 tapes de combinats d'escopinyes ens serveixen doncs, per acompanyar 10 mares en aquest projecte Vincles. Mostrar que som solidaris, que això és molt important, i de cara a la recaptació, ja et dic, és important, evidentment, que cada vegada recaptem més, però també que cada vegada hi hagi més padrins. I tu també et sumis al repte d'ajudar el casal dels infants en la lluita contra la pobresa infantil. La campanya de comunicació amb vídeos com aquests ha permès arribar cada cop a més públic. Tasta-la, no et quedis indiferent. I per aquesta tercera edició, un total de 40.000 persones han tastat la solidaritat a través de la tapa, 10.000 més que l'any passat. Hi ha participat una vuitantena de restaurants. Sempre dic que el tercer sector és una eina bàsica de futur, perquè serveixen per recuperar la gent, per integrar la gent, per crear solidaritat i per fer una cosa que és crear llocs de treball que altres només amb el mercat no es crearien mai. L'acte de cloenda de l'etapa solidària també ha servit per fer el sorteig d'un viatge a Dubai entre els participants. La xampanyera, plena de posagots, mostrava l'èxit de l'edició d'enguany.